En aquest videotutorial veurem com podem inserir diferents tipus de formes en un document de text realitzat mitjançant el LibreOffice Writer. Per fer-ho, ens hem d'adreçar a la barra d'eines Dibuix. En el cas que no la tinguem activada, la podrem mostrar adreçant-nos al menú Visualitza, submenú barra d'eines i activant la barra d'eines Dibuix. En aquesta barra d'eines trobem diferents formes que podem incloure als documents de text. Per exemple, rectangles, fem clic a l'extrem superior esquerre i arrosseguem fins a l'extrem inferior dret, el·lipses, formes bàsiques, símbols, fletxes, fins i tot, algun d'aquests elements es poden modificar. Elements per crear diagrames de flux, llegendes, i estrelles. De fet, si quan hem introduït qualsevol d'aquests elements fem clic al seu damunt i obrim el seu menú de context, veiem que ens ofereix diferents opcions per tal de modificar la línia, la vora, l'àrea, el text que hi podem introduir, la posició i la mida, etc. I això és tot.